Benvinguts a l'acte de lliurament dels Premis Regió 7 2020. Amb tots vostès, Caral Casals. Bona nit, honorable consellera de Salut, il·lustríssim senyor alcalde de Manresa, alcaldes, regidors, subscriptors, lectors, amics. Benvinguts un any més a la gala de lliurament dels Premis Regió 7, uns guardons que reconeixen i encoratgen l'excel·lència en diferents àrees de l'activitat social, econòmica, cultural i esportiva de la Catalunya central. Aquest acte no se celebra en condicions normals, però havia de celebrar-se malgrat les dificultats, perquè els Premis Regió 7 no podien passar de llarg l'any 2020, un any, justament, que ens ha emplaçat a tots a donar el millor de nosaltres mateixos, i això és precisament el que valoren els Premis Regió 7. També per les circumstàncies especials que vivim, enguany els Premis Estrella i Estrellat es concedeixen un descans fins l'any que ve. Per començar, demanem la presència a l'escenari del director de Regió 7, Marc Mercè. Honorable consellera, excel·lentíssim alcalde, alcaldes, regidors, amics, amigues, bona nit i moltes gràcies per haver vingut. Aquest any tenir-vos aquí té un valor especial perquè, tal com està tot, el que ve de gust és quedar-se a casa. I a més, aquest any ni hi ha copa de cava, ni hi ha piscolabis després, ni res de res. Us trauran en fila índia i cap al carrer. O sigui que aquest any us ho hem d'agrair encara més. No és un any normal i, per tant, els premis tampoc no són ben normals. Hem donat vacances a l'Estrella i l'Estrellat perquè ens ha semblat que no és un any adequat per posar els votants a veure qui trien com a més meritori o com a més culpable. Ens ha semblat que per això ja hi haurà temps. De fet, el jurat va tenir clar des del primer moment que les estrelles d'aquest any estan clares. Són els professionals de la salut de la Catalunya central. Per això se'ls concedeix el Premi Actius Socials, amb la voluntat que no sigui només un guardó, sinó un homenatge a tots ells. I quan diem tots, volem dir tots, des del metge més eminent fins a l'últim auxiliar, passant per l'equip de la neteja. Fem aquest homenatge a través de dues persones que simbolitzen tots els pacients i tots els sanitaris. Dues persones que han viscut en la seva pròpia pell el que ha estat i és la Covid. Són el Ramon Roig, un malalt feliçment recuperat, i la Dolors Fuster, una infermera. Ens ajudaran a arrodonir-ho el David Martell i l'Ariadna Guitart, a qui agraïm molt que hagin volgut afegir a aquest reconeixement una expressió artística. Els sanitaris, evidentment, no han estat sols davant la pandèmia. Ara també estan a primera línia els mestres, per exemple, i tants altres. A Regió 7, modestament, creiem que també hi hem posat el nostre gra de sorra. Creiem que per la Catalunya central és important tenir un diari capaç de posar un equip ampli de professionals a donar una informació extensa i rigorosa, dia a dia, de l'impacte de la pandèmia aquí, a casa. Això us ho expliquem en un vídeo que veureu seguidament. I ara que ve el cas i que estem reunits en aquest grup bombolla tan qualificat, deixeu-me fer una petita reflexió de periodista en defensa del periodisme, que és el que em toca. Els periodistes d'aquest país durant aquests mesos hem fet una feinada, però no ho hem ensenyat tot. La realitat de les UCIs atapeïdes de persones en coma, de persones panxa-terra, intubades durant dies, soles, rodejades de màquines, ateses per metges superats, estressats. Aquesta realitat l'hem explicat, però no l'hem ensenyat. O l'hem ensenyat molt poc. Els mitjans de comunicació, el nostre i tots els altres, hem mostrat el que ens han deixat veure i no ha estat gaire. Ens podem consolar pensant que no sembla que els ciutadans hagin trobat a faltar poder veure clarament la cara més dura de la pandèmia. I també que no haver publicat imatges incòmodes ens ha estalviat de ser linxats per les tertúlies i les xarxes socials, aquests nous temples de la saviesa i de l'amor que cada dia debaten virtuosament
si la Terra és plana per culpa del partit A o per culpa del partit B. Molt bé, potser l'esperit del temps diu que hi ha coses que es poden veure si passen a Síria, però no si passen aquí. D'acord, però ja sabeu el que diem en català. Veure per creure. I en castellà, ojos que no ven, corazón que no siente. I en anglès, out of sight, out of mind. I es pot dir de moltes altres maneres, jo no en sé més. Però si tantes llengües tenen dites per expressar més o menys la mateixa idea, però alguna cosa deu ser. Ves que això no expliqui una mica, només una mica, que hi hagi tanta gent que diu que això de la Covid, home, sí, és greu i tal, però tampoc n'hi ha per tant. Que no sigui una mica per això que hauríem pogut fer els periodistes i que no hem acabat de fer. Però bé, no és tot Covid. La Catalunya Central genera constantment gent amb un gran talent que ens agrada molt poder reconèixer públicament com farem tot seguit. Científics de primera fila internacional com el Ramon López de Màntares o el Josep Quer, esportistes que apunten a olímpics com el Tierno Boubacar Diallo, l'Andrea Carmona, la Lorena Medina i la Carla Font, innovadors del món de la comunicació com el Jordi Coalític, empreses que tiren endavant amb la força de les arrels davant de rivals poderosíssims, com el Rup Llobet, artistes prometedors com l'Arnau Ferrer o creadors de la potència, durant tants anys, del Carles Casas. El valor de la seva feina justifica que avui siguem aquí, malgrat el virus. Acabo. L'abril de l'any passat vam omplir aquest teatre de gom a gom i vam marxar feliços i contents, sense poder imaginar ni remotament que just un any després estaríem tancats a casa, angoixats i fent galetes. El futur no està escrit i qui el redacta dia a dia és un guionista boig. Però per incert que sigui el que ens espera, una cosa és segura. Mentre aquest país i aquestes comarques tinguin gent com la que avui guardonem, ens en sortirem. I Regió 7 estarà aquí per explicar-ho, passi el que passi. Moltes gràcies. Al principi era una tempesta llunyana. Una raresa que passava a la Xina. Un dia vam veure grans nuvolades negres al costat de casa. I finalment, el cel ens va caure al damunt. Mentre tots ens tancàvem a casa, als hospitals i les residències s'hi vivia una batalla. Un drama. Un daltabaix mai vist. El país s'aturava. Els cors s'omplien d'angoixa i l'endemà era ple d'incertesa. En aquesta situació, era essencial tenir una bona informació del que estava passant a fora de casa, a prop de casa, a les empreses, a les institucions, als comerços, als centres sanitaris on es lluitava per la salut de tots. Els mitjans de comunicació van haver de respondre a un repte mai vist. Regió 7 s'hi va abocar amb decisió, professionalitat i voluntat de servei, treballant en unes condicions extremadament adverses, amb només un petit equip a la redacció i amb la gran majoria del personal connectat des de casa seva. El diari es va reorganitzar de cap a peus per mantenir-se al peu del canó cada dia, cada hora.
en digital i en paper. Ni un sol dia es va deixar de donar la darrera informació sobre la Catalunya central. Ni una sola vegada el diari de paper va deixar d'arribar puntualment a la bústia del subscriptor o al quiosc. Un aliat imprescindible que també es va mantenir al peu del canó. En els 98 dies que va durar el confinament, Regió 7 va publicar gairebé 1 miler de pàgines sobre la pandèmia, amb una extensíssima informació a fons sobre el que estava passant als pobles i ciutats de la Catalunya central i al conjunt del món. Amb testimonis directes i amb totes les dades. La web va introduir una trentena d'actualitzacions diàries i va arribar a tenir una audiència de 78.000 lectors diferents en un sol dia. I l'esforç continua. El lema del diari mai no havia estat tan exacte. Regió 7, al teu costat. Anem, doncs, a començar el lliurament dels premis. Aquests premis han estat decidits per un jurat format per Gonçal Mascunyan, Valentí Martínez, Josep Maria Descals, Delfina Corzán, Alba Baltiérrez, Jordi Molet, Fèlix Noguera, Josep Maria Cots, Anna Solsona, Jordi Singla, Enric Martí, Xavier Obradors i Marc Mercè, tots ells membres del Consell Assessor del Diari. Han elaborat el veredicte a partir de les propostes dels responsables de la redacció i dels suggeriments que han volgut fer entitats ciutadanes. Segurament tots estem d'acord que hi ha un col·lectiu que mereix molt especialment un dels premis d'aquest any. Per a ells és el Premi Actius Socials, que cada any guardona les actituds exemplars de dedicació a la comunitat. Premi Actius Socials. Parlem, és clar, dels professionals de la salut a la Catalunya central. Han donat tot el que tenien i més en les circumstàncies més desfavorables, desbordats per la llau,
compensant amb dedicació les mancances, lluitant per salvar vides dia rere dia i hora rere hora. Molta altra gent ha fet i està fent grans esforços, però els sanitaris, tots ells, des del cap mèdic fins al darrer auxiliar, mereixen ser destacats de forma especial. I per lliurar aquest premi demanarem la presència d'algú que ha estat a l'altre costat, un manresà que ha passat per l'UCI i ha estat 2 mesos ingressat per la Covid, ara feliçment recuperat i que en la seva persona expressa la gratitud de moltíssims altres. Senyor Ramon Roig, sisplau. Bé, bona tarda. Em sento lògicament emocionat i honrat que se m'hagi demanat que fes l'entrega del Premi Rejoset als Actius Socials 2020 al col·lectiu sanitari. I ho entendreu de seguida perquè m'emociono, perquè, de més a més, poder gaudir de tots vosaltres ha sigut un dels elements que m'ha costat acceptar. Bé, dit això, hem viscut i estem vivint una pandèmia, una guerra contra la salut, en la que el nostre exèrcit són àngels vestits de blanc i de verd i blau amb EPIs, amb màscares de busseig i xubasqueros. Els sanitaris són persones que tenen cura de les persones. Tenir cura és a vegades més difícil i més important que curar. Requereix grans dosis de comprensió i bona comunicació. També donen lliçons de paciència i afecte i normalitzen situacions dures amb el caliu d'una mirada o dient que tot anirà bé i això és curar. La seva vocació, passió, professionalitat i llum interior han salvat vides, han acompanyat comiats, han curat, han transmès amor, han lluitat contra les seves pròpies circumstàncies per poder-nos ajudar a nosaltres. Sense ells i elles, jo, com a molts altres, no seríem aquí. Perquè sabeu quan et despertes en un hospital pensant que acabes d'arribar i portes més d'un mes a la UCI? El primer que veus són uns ulls i l'acanonament d'una mà i una mirada i un tacte anònim que passaran a ser part de tu per sempre. Paraules amables, ànims, comunicat-te amb la paraula quan tu no pots. Podria estar hores agraint-ho tot el que el personal sanitari ha fet per mi i per molts altres com jo i creieu-me que puc i hi ha tant per agrair. Ens van ensenyar a lluitar en una guerra per la qual no estàvem preparats, amb un somriure als ulls, amb un acompanyament en la soledat, amb una professionalitat que la voldrien molts, juntament amb una lliçó d'humanitat i de generositat. Com a totes les guerres es donen batalles, però a mi m'han donat la vida. I aquesta barreta que ha costat molt, però la tenim aquí. Us mereixeu aquest premi i tots els que us donguin, però el que és més realment important és el reconeixement real en tots els sentits. Jo us vull agrair tot el que m'heu donat i tot el que ens heu donat i heu fet. Gràcies per tant i gràcies per tot. I ara sí que us demanaria un aplaudiment pels sanitaris, perquè jo, quan estava ingressat, no ho vaig poder fer. Espero que tingueu l'emoció perquè el que he fet amb aquestes 4 ratlles és donar color, posar blanc sobre negre de tot el que hem passat i gràcies a això estic aquí.
I per recollir aquest guardó demanem la presència de Dolors Fuster, infermera berguedana, formada a la FUB i a la UB. Treballa a urgències de l'Hospital Sant Bernabé de Berga des de fa 20 anys i en la seva persona representem tot el col·lectiu. Bona nit a tothom. Em dic Dolors Fuster, soc professional sanitària des de fa més de 40 anys. Actualment soc infermera d'urgències de l'Hospital Sant Bernabé, lloc que ocupo des d'en fa 20. És un orgull per mi haver estat escollida per rebre, en nom de tots els professionals de la salut, aquest premi de reconeixement per la nostra tasca en aquesta pandèmia anomenada Covid. Sento una emoció especial al rebre el premi d'en mans del Ramon, aquest malalt que ha passat aquesta malaltia en estat crític i que ara, per sort, ja s'està recuperant. Moltes gràcies, Ramon, per donar-nos el premi de les teves mans. Quan parlem de professionals de la salut, englobem un conjunt de persones que amb diferents tasques i treballant en equip fem que el sistema sanitari funcioni. Parlem de metges, d'infermeres, d'auxiliars, de tècnics, radiologies, laboratoris, saladors, ambulàncies, serveis socials, rehabilitació, administratius, informàtics, manteniment, cuina, neteja, molt important aquesta pandèmia, la neteja, perquè tots treballem amb un mateix objectiu, que treballem per la salut. Aquest premi va per tots els professionals que he anomenat i tots els que treballen per la salut, des del primer fins a l'últim. Voldria fer un esment especial a tots els professionals sanitaris que han perdut la salut amb aquesta pandèmia. Un recordatori i un reconeixement per ells. Com hem viscut la pandèmia al personal sanitari? Jo, a nivell personal, des del meu lloc de treball, que és un hospital petit, que no tenim UCI, però que al principi va haver una gran afluència de malalts que esperaven que ens donessin UCI en els hospitals grans i no hi havia lloc. Ho he viscut amb angoixa, per la incertesa i el desconeixement de la malaltia, amb estrès, pels canvis de treball que ens ha comportat els nous protocols i les noves normatives, por al contagi personal i a contagiar els altres. Em sap greu que hagi hagut de ser la pandèmia que hagi donat a ressaltar la feina dels sanitaris, perquè nosaltres som professionals de la salut abans de la pandèmia, ara i després de la pandèmia. I tots seguirem donant el que puguem per la salut de les persones. Per últim, senyora consellera, vostè té una conselleria molt important, que és la de la salut. Cuidi dels seus professionals amb tots els seus recursos necessaris per garantir seguir el bon sistema de salut. Un país sense una salut no seria un bon país. Moltes gràcies. Ara sí, com dèiem, el pianista i compositor vegenc David Martell va compondre durant la fase més aguda de la pandèmia un repertori de 16 peces dedicat al personal sanitari i inspirat per la situació del moment. Avui ens interpretarà un d'aquells temes, titulat Reflexions viatjant en l'imaginari, formant duo amb la ballarina i coreògrafa manresana Ariadna Guitart, que ha preparat una coreografia expressa per l'ocasió. Aquest és el seu homenatge.
Moltes gràcies a tots dos. Continuem amb el lliurament de guardons. Anem a conèixer ara el Premi de Ciència i Tecnologia. Premi Ciència i Tecnologia. I el Premi de Ciència i Tecnologia és per Josep Quer, sorienc, responsable de recerca bàsica sobre l'hepatitis C a la Vall d'Hebron, que ha dirigit l'equip que va seqüenciar per primer cop a l'Estat el virus del SARS-CoV-2. Recull el premi el mateix Josep Quer i li en fa lliurament la consellera de Salut de la Generalitat, Alba Vergés. Bé, bona nit a tothom, consellera, autoritats. En primer lloc, m'agradaria agrair a Regió 7 per aquest premi, sobretot perquè el dona la meva gent. O sigui, jo allà on vaig sempre dic que soc de Súria, del Bages, de la Catalunya central, i a més soc d'aquella època en què tots els estudiants de la comarca veníem a estudiar aquí a Manresa. El meu institut és el Lluís de Peguera, que està aquí a 4 passes. I a més, em conec totes les places i els camps de futbol de la Catalunya central quan ballàvem sardanes i jugava a futbol els 17 anys que vaig estar jugant amb el Súria i el darrer any amb el Sant Joan de Vilatorrada. Bé, els que treballem en ciència i en periodisme tenim una gran responsabilitat perquè nosaltres, des de la nostra vessant, hem de demostrar experimentalment tots els resultats que obtenim i hem de ser capaços de publicar-los en revistes de prestigi, revistes que estan revisades per experts en el camp, i el periodisme ha de contrastar les fonts i ser capaç de traslladar aquest llenguatge científic a un llenguatge que pugui entendre la societat. I aquí m'agradaria felicitar a Regió 7, a tots els seus redactors i la direcció, perquè estan fent un treball extraordinari en aquest aspecte i que es pot veure des de l'inici de la pandèmia. Bé, no podria marxar sense compartir aquest premi amb l'Antònia, que sempre la tinc al meu costat donant-me suport i donant sempre bons consells, amb els meus fills, la Susana i l'Adrià, que han hagut de suportar totes les meves hipòtesis, teories de l'evolució dels virus d'RNA, com el SARS-CoV-2, i evidentment els meus pares, germanes i tota la família de Súria, que per sort no para de créixer. També m'agradaria felicitar la resta de premiats, i també agrair a la consellera, a totes les autoritats, a Regió 7, a tots els redactors i treballadors i a tots els que esteu assistint en aquest acte perquè, a pesar de la pandèmia que ens està caient, doncs heu decidit compartir aquest moment, aquest premi amb tots nosaltres. Moltes gràcies a tots. Continuem, doncs. Anem a conèixer ara el Premi Esports. Premi Esport. Premi Esports és plural i reconeix 4 atletes del Club Manresà Egiba, que consagra amb aquesta fornada la seva tasca de qualitat internacional. Es tracta de Tierno Boubacar Diallo, Andrea Carmona, Lorena Medina i Carla Font. Recullen el premi Andrea Carmona, Lorena Medina i Carla Font i els en fa lliurament l'alcalde de Manresa, Marc Eloi. Hola, bona nit a tothom. En primer lloc, agrair aquest premi
amb el meu nom i en el nom de les meves companyes. I en segon, dir que estem agraïdes de que se'ns reconeixin aquests mèrits, ja que els esportistes, tot i que no se'ls reconeixen moltes vegades, doncs per nosaltres és important. I amb la gimnàstica especialment, com que és un esport que és poc mediàtic, doncs per nosaltres és important. D'altra banda, agrair també als nostres entrenadors perquè sense ells no haguéssim arribat fins aquí. I per últim, felicitar tots els premiats d'avui. Tot seguit anem a conèixer un nou guardó. Ara és el torn del Premi Empresa. Premi Empresa. I el Premi Empresa és pel Grup Llobet, amb una trajectòria de més de 60 anys. Ha estat pioner a Catalunya en el negoci dels supermercats i manté activitat de venda al detall, al major i producció amb cuina pròpia, competint en proximitat i especialització en un sector on els rivals són gegants mundials. Recull el Premi Ignasi Llobet, conseller delegat del Grup Llobet. Li en fa lliurament Aitor Moll, conseller delegat de Premsa Ibèrica al Grup Editor de Regió 7. Bona nit, honorable consellera, excel·lentíssim alcalde, alcaldes, regidors, amics, clients, com no. Gràcies per estar aquí. Gràcies a tots per poder compartir aquests minuts dintre d'aquesta situació tan dramàtica que, com deia el Marc a la seva xerrada, en sabem la missa a la meitat. Bé, a mi em fa molt de goig rebre això, però en primer lloc el que voldria fer és agrair l'esforç dels meus pares. L'exemple que m'han donat, l'eix de vida que ells han portat ha sigut treballar, tirar endavant el negoci i crear el que en un moment donat jo vaig agafar el timó i vaig començar a tirar endavant. Pels que els coneixen saben que ells ho han viscut amb passió i que per mi l'alimentació també és una passió. Per tant, l'esforç que estic dedicant a l'empresa és passional i la cosa se'm fa molt més fàcil. En segon lloc, voldria agrair també a Regió 7 i a Premsa Ibèrica per existir, per seguir mantenint aquest diari com a local, per seguir mantenint dintre aquest món de gegants de l'era digital, per continuar sent una referència de periodisme de proximitat a la Catalunya central. I sobretot perquè any rere any han estat presents en aquests premis que em reconeixen a mi i al meu equip i em fa molt de goig. No hi ha res, de fet us he de dir que no hi ha res com rebre al vespre, quan arribes a casa, una trucada del Marc Mercè i que et digui: Ignasi, tinc una bona notícia per tu. No sabeu què és? Clar, aquesta paraula bona notícia dintre la situació és brutal. Notícies com aquesta et dibuixen un somriure profund, i no a la cara, sinó al cor. Està sent temps difícils i un premi el reps com una abraçada enorme. Finalment, també vull compartir aquest premi amb el sector del comerç, un sector que està passant moments molt difícils, moments en què molts d'ells han tingut que tancar persianes i que es troben constantment amb la dicotomia important de quin tipus de ciutat volem. Volem una ciutat on els missatgers omplin els carrers i els drons no ens deixin veure el sol? O volem una ciutat on els comerciants locals il·luminin els carrers amb els seus aparadors? És una reflexió que deixo aquí. N'hi ha molts que han abaixat la persiana. Som a temps que torni a pujar? Ho intentarem. Sincerament vull pensar que sí. Aprofito per donar l'enhorabona a la resta de premiats i
desitjar que siguem sent mereixedors d'aquest premi com fins ara hem rebut. Gràcies. Ara és el torn del Premi Tendències, un guardó que pretén destacar una carrera prometedora i fer-la visible. Premi Tendències. Un jurat de membres del món cultural ha decidit concedir-lo al jove artista Arnau Ferrer, calderí resident a Navarcles, pintor i escriptor que està preparant una exposició on combina les dues disciplines. Recull el premi el mateix guardonat i li'n fa lliurament Marc Mercè, director de Regió 7. Bon vespre. En primer lloc, voldria donar les gràcies a tot l'equip de Regió 7 que fa possible aquests premis i seguidament també per donar-me suport i confiar en mi en aquesta carrera que tan feliç em fa. Seguidament també voldria donar les gràcies per la confiança durant tots aquests anys als meus companys i companyes, la meva parella Laia Bou i la meva família. Són obsequis com aquests els que t'ajuden a continuar i et donen forces. I bé, aquest premi també és vostre. Moltes gràcies. I ara arriba el moment de conèixer el Premi Comunicació. Premi Comunicació. I el premi és pel navassenc Jordi Puig, que amb el seu germà Arnau i el nom comercial de Jordi Coalític ha desenvolupat una original proposta gràfica que suma 20 milions de seguidors i ha estat un dels primers seleccionats per TikTok com a productor de continguts pagats. Recullen el premi Jordi i Arnau Puig. Els en fa lliurament Jordi Molet, conseller delegat d'Edicions Intercomarcals, empresa editora de Regió 7. Bon vespre. Bé, seré molt breu. Abans que res, agrair al diari Regió 7 per aquest premi. Per nosaltres és un orgull. I bé, sobretot agrair als meus amics i a la meva família perquè han estat al nostre costat durant aquests 2 anys que hem estat treballant i creant contingut. I sense ells no estaríem aquí ni hauríem aconseguit tot el que hem aconseguit. I res, moltes gràcies. I ara anem a conèixer el Premi Ambaixador, que reconeix persones d'aquestes comarques que han triomfat a nivell internacional. Premi Ambaixador. I el premi és per Ramon López de Màntares, Sant Vicentí, pioner a escala mundial en el camp de la intel·ligència artificial, especialitat que estudia des del 1975. Informàtic i físic, ha rebut premis arreu del món. Assessor dels governs francès i alemany, ha estat considerat un dels 25 científics més influents de l'estat espanyol. Recull el premi el mateix guardonat i li'n fa lliurament la consellera de Salut, Alba Vergés.
Moltes gràcies, en particular a Regió 7, per aquest reconeixement. Em sento realment molt honorat i molt agraït. Sobretot perquè els premis que hom rep a la seva petita terra donen més caliu que els nacionals i internacionals. Permeteu-me que em tregui això, hi ha distància, oi? Gràcies. Sentir-te apreciat a casa és molt més emotiu. He tingut la sort que aquest sigui ja el tercer reconeixement que rebo a la meva estimada petita terra. El primer fou el Premi Bages de Cultura, d'Òmnium Cultural, ja fa una pila d'anys. Després el Premi Guillem Catà dels Enginyers Industrials de la Catalunya Central, el 94, i ara aquest reconeixement amb el qual m'honora Regió 7. A més, la llista dels anteriors ambaixadors em fa sentir molt ben i molt diversament acompanyat. Hi ha opinions diverses sobre els premis. Normalment difereixen bastant les unes de les altres, sovint depenent de si qui emet l'opinió és un premiat o un no premiat. Deia Jorge Luis Borges, amb una actitud més aviat displicent, que potser li va procurar més notorietat no rebre el Premi Nobel que rebre'l. En canvi, en George Bernard Shaw, més modest, va declarar que no en tenia perquè li havien donat el Nobel, però suposava que era una recompensa per no haver escrit res en els últims anys. Un sorprès Joseph Brodsky, que quan li van donar també el Nobel, va parafrasejar, però a l'inrevés, a l'astronauta Neil Armstrong i va manifestar que el premi era un gran salt per a ell, però un molt petit passet per a la humanitat. No recordo qui, possiblement un matemàtic, va dir que el primer premi que li van donar a la vida el va rebre per error i els següents van ser conseqüència lògica del primer. En definitiva, els premiats hauríem de tenir grans dosis d'humilitat, sinceritat, però també sentit de l'humor. La present edició s'emmarca encara en un temps d'una terrible crisi, temps en què hem d'optimitzar el talent, la creativitat, el treball i, sobretot, el sentit comú. Deia Sant Ignasi de Loiola, un bon lloc on esmentar Sant Ignasi de Loiola, per cert, que en temps de tribulacions no s'han de fer mudances. Quan parlava de tribulacions, es referia als atacs dels poders terrenals, res a veure amb la crisi sanitària, econòmica i social, que és la nostra major tribulació actual. Jo diria el contrari. És en temps de tribulacions que cal fer canvis. Però no els canvis que preconitzava Giuseppe di Lampedusa en boca del príncep de Salina a la novel·la El gatto pardo, que deia que hem de canviar-ho tot perquè tot segueix igual. No es tracta pas d'això. Hem de fer canvis reals. Aquests temps que ara vivim hem d'usar-los per donar suport a la sanitat, l'educació, la cultura i la investigació, finançant-los molt més generosament i més eficientment, que són els pilars del benestar. Necessitem generar coneixement més que mai. La crisi ha de ser també entesa com una bona oportunitat per netejar i ordenar la casa. La societat del benestar i el nostre sistema científic estan en una situació molt alarmant i només amb canvis valents ens en podrem sortir, i reforçats. I estarem millor preparats per a les lamentablement inevitables futures crisis. A veure si per una vegada prenem la lliçó. Per acabar, vull donar les gràcies, primer a la meva família, en particular als meus pares. La meva mare, amb els seus 93 anys, està avui aquí asseguda, als meus amics, als meus mestres, als meus estudiants i als meus col·laboradors al llarg de tota la meva vida. Sense ells no hagués fet gairebé res del que he pogut fer. I permetin que dediqui aquest reconeixement a la memòria de la meva esposa i del meu pare. Moltes gràcies per la vostra atenció. Donem pas ara al Premi Cultura. Premi Cultura.
I el premi és per Carles Casas, pianista i violoncel·lista. Ha desenvolupat una carrera polièdrica que inclou des del jazz fins a obres simfòniques i bandes sonores de pel·lícules, de les que és un dels màxims especialistes de l'Estat, amb 60 títols. Recull el premi el mateix guardonat i li'n fa lliurament el director de Regió 7, Marc Mercè. Bona nit. He pensat que demà al matí aniré a donar aquest premi a una senyora que té 97 anys, que després d'haver parit 6 fills i alimentar-los es va posar a estudiar solfeig per ensenyar-me'n. Diguem que és la meva mare. I ara m'han demanat que toqui alguna cosa. M'ha vingut a la memòria, em sembla que és la primera melodia que vaig sentir a la meva vida, em sembla. El company de so, posa'm un piano ben íntim i petit, sisplau, gràcies.
I amb aquest brillant regal d'en Carles Casas acaba ja el lliurament de premis. Ens agradarà ara que l'alcalde de Manresa, Marc Eloi, ens adreci unes paraules. Bona nit a tothom. Honorable consellera, delegada del Govern, presidenta del Consell Comarcal, alcaldes, alcaldesses, regidores, regidors, autoritats en general, director del Rejoset i representants de premsa ibèrica, treballadors i treballadores del diari, senyores i senyors. És un goig participar per primera vegada com a alcalde a aquest acte de lliurament d'aquests premis, que alhora és un reconeixement al talent que tenim a casa nostra, a la Catalunya central. Per tant, un agraïment en primer lloc al diari, a Regió 7, per organitzar aquest esdeveniment que ens serveix per reconèixer i per donar gràcies a les persones que destaquen en els seus àmbits. Vivim temps complicats. La pandèmia ens ha capgirat de dalt a baix. La vida, absolutament tot, a tots, però estem contents de trobar espais i ocasions per permetre'ns fer coses que ens venen molt de gust, que ens injecten optimisme i il·lusió, com donar premis com aquests, i ser conscients, tots plegats, de la qualitat humana i professional de persones i col·lectius que són testimonis, veïns i veïnes nostres. Avui hem reconegut en primer lloc, i com no podia ser d'una altra manera, persones i institucions que han patit la Covid, des d'una i d'altra banda. Per una banda, la Dolors, infermera de l'Hospital de Sant Bernabé de Berga, en nom dels professionals sanitaris i sociosanitaris que durant tots aquests mesos s'han deixat la pell i ho continuen fent perquè això no ha acabat, per curar-nos i per cuidar-nos. Ells són imprescindibles i una vegada més els hem d'agrair immensament aquesta feina que estan fent. Si perdem la salut, ho perdem tot. És un orgull disposar d'equipaments i professionals de primera divisió que s'han reinventat de dalt a baix per fer front a aquesta crisi. Un cop més, gràcies. Però també a testimonis emocionants i emocionats com el de Ramon, que exemplifica el patiment que han sofert moltes persones a causa d'aquesta malaltia. Hem gaudit aquesta nit també del talent de David Martell i de l'Ariadna Guitart. El David va escriure 16 composicions de manera desinteressada durant el confinament, que van fer més lleus aquelles setmanes reclosos a casa. Alguns de nosaltres esperàvem cada dia la peça que ens enviava per WhatsApp. Impressionant la capacitat, sensibilitat i capacitat de treball. També un agraïment a l'Ariadna Guitart, que forma part de l'Esbar Manresà, que com tantes altres entitats de cultura popular, treballa per recuperar la normalitat en temps de pandèmia. També vull, i aquí toca donar suport a la cultura i deixar clar, tal com hem fet a la ciutat durant la Festa Major i en diversos festivals, i com farem d'aquí molt pocs dies amb la 23a Fira Mediterrània, si prenem les precaucions que toquen, si es fan les coses bé, la cultura pot tirar endavant, perquè la cultura és segura. Hem premiat el doctor Quer de Súria, la ciència més necessària que mai en la recerca de vacunes i tractaments per combatre el maleït virus i tantes malalties que ens fan patir i ens generen dolor. Un agraïment també a la seva feina. En esports, avui és protagonista la Giba, un club que va començar la seva activitat als baixos de la plaça Hospital i que, en pocs anys, és un referent en la gimnàstica arreu del país. En un equipament municipal de primer nivell que porta el nom d'un altre gran gimnasta manresà, el malauradament desaparegut Andreu Vivó. La gent de la Giba i tot l'esport en general també estan fent les coses ben fetes per tal de poder, dins del possible, fer la seva activitat amb una certa normalitat. El Premi Imprès ha estat pel Grup Llobet, una firma de la ciutat, un clàssic, que posa en valor el producte de proximitat. Una felicitació a l'Ignasi, a tots ells i elles, i en especial als seus treballadors i treballadores, a les caixeres,
que han estat al peu del canó abastint la població, abastint-nos a nosaltres de productes durant el confinament. Ells també són un servei essencial, sovint invisible. Un esment també per l'Arnau Ferrer, un jove valor del món de l'art, amb una activitat que combina pintura i escriptura i ens demostra el gran nivell amb què pugen les generacions joves. El Premi Comunicació ha estat per Jordi Puig, Coàltic i el seu germà Arnau, que ens regalen fotografia innovadora, sorprenent, impactant. Uns artistes de primeríssim nivell amb milers, milions de seguidors a les xarxes. Els segueixo a l'Instagram i ens sorprenc en cada fotografia, no només per veure el resultat final, sinó perquè t'ensenyen com hi han arribat. Si els seguiu, quedareu impactats, també amb els vídeos espectaculars que estan realitzant últimament. El Premi Ambaixador, Ramon López de Montaràs, de Sant Vicenç, que porta un munt d'anys treballant en intel·ligència artificial i portant el nom del Bages arreu del món. Un científic de renom mundial, enhorabona. I finalment el Premi de Cultura, Carles Casas, juntament amb Manel Camp, un dels grans referents de la música a la nostra ciutat. Músics que han acompanyat i versionat moltíssims temes de la nova cançó i que han acompanyat a Llach, a Maria del Mar Bonet i a tants altres. En bandes sonores podríem dir que ja universal, com el perquè de tot plegat. Un projecte preciós amb el bisbe Pere Casaldàliga i un munt de composicions extraordinàries. Per motius familiars tinc el goig de conèixer el Carles de moltíssims anys i és un honor. Gràcies i enhorabona, Carles. La pandèmia de la Covid ha marcat també aquesta nit. Aquests premis, com marca tots i cadascun dels aspectes de la nostra vida, avui per avui, són temps difícils que hem de superar conjuntament. En aquests 100 dies, que justament aquesta setmana fa que soc alcalde, he repetit sovint que cal sumar esforços, teixir complicitats i establir aliances. Les administracions, les institucions, les entitats, la ciutadania en general, perquè junts sempre som molt més forts. Només amb la suma d'esforços es poden afrontar els grans reptes i ho estem fent. A Manresa hem estat capaços de tirar endavant un pla de reconstrucció social i econòmica i ja hem destinat més de 3,2 milions d'euros en mesures per ajudar la ciutadania. Un document i un projecte amb el consens de tots els grups municipals i amb una taula de seguiment del pla amb representants de 50 organismes, institucions, entitats de la ciutat, des de la plataforma d'habitatge, la PAC, a les patronals, passant pels sindicats, les empreses municipals, les universitats, institucions sanitàries i assistencials. Aquesta suma d'esforços, aquest treball conjunt, ens ha de permetre no només sortir de la crisi, sinó també afrontar grans reptes. A Manresa arrenquem aquesta setmana, aquests dies, la vinguda dels Països Catalans, gràcies a l'esforç d'institucions de la Generalitat, d'Aigües de Manresa, de l'Ajuntament, de tots els colors i el treball de molta gent. Aviat presentarem la nova seu de la Generalitat, un edifici que ens ha de posar el mapa de la Catalunya central encara més, que ha de reforçar aquest paper de capitalitat amb tots els serveis de la Generalitat a la nostra ciutat. I altres grans temes que tenim ganes de tirar endavant amb consens i treball en equip, com la fàbrica nova. Regió 7 és notori des de fa anys, des de fa 40 anys, d'aquestes transformacions. És el nostre notari. El mitjà de comunicació de referència a la Catalunya central, que té el paper d'informar, però també compleix un paper clau de generar opinió, de fer un seguiment crític de l'actuació de l'administració, d'ordenar i presentar de manera comprensible l'allau d'informació i també de desinformació que avui circula a través de les xarxes i per múltiples canals. Més que mai, el periodisme és necessari per ajudar-nos a entendre el món. I, per tant, també els periodistes, també el diari, és un servei essencial. Un servei que requereix professionalitat, compromís i honestedat. Regió 7 és un actiu imprescindible, una eina fonamental i té la funció de ser crític, però també de fer territori, de sumar pel bé de tots, de posar-se al costat de les institucions, de tots els àmbits, per tirar endavant aquest territori. Enhorabona de nou
a tots els premiats i gràcies a Regió 7 per la tasca informativa i de cohesió territorial que des de fa més de 40 anys esteu exercint. Que sigui per molts anys. I ja per tancar aquesta gala dels Premis Regió 7 com cal, demanem que les paraules de cloenda les hi posi la consellera de Salut, Alba Vergés. Moltes gràcies. Bona nit. No us veig gaire, però sé que hi sou perquè he pogut estar aquí entre vosaltres. En primer lloc, agrair-vos a l'acollida aquí a Manresa, alcalde, agrair al Regió 7, a Premsa Ibèrica, per aquests premis i per continuar-les fent malgrat la situació. Agraïda de poder-vos acompanyar en un dia com avui, a més en un teatre. Per mi això crec que és molt rellevant. Estem entomant entre tota la societat noves normes, nous comportaments i a la fi noves formes de relacionar-nos. I això ens costa moltíssim. Ens costa moltíssim perquè estem acostumats a viure com ens agrada, a tocar-nos, a estimar-nos, a abraçar-nos. I aquesta epidèmia, doncs, que jo sempre titllo d'inhumana, aquest virus que titllo d'inhumà, ens ha apartat d'allò més humà, d'allò més tendre, d'allò més confortable. És una adaptació a aquesta nova realitat que entre totes i tots nosaltres podem combatre. I ho hem de fer entre totes i tots. Per això és tan important la feina dels diaris i la feina dels diaris de territori, a costat del territori. No podrem fer front si no tenim aquesta informació, si no sabem fer arribar a la ciutadania en què consisteix trobar-nos en una situació de pandèmia. I per això vull començar a dir que les estrelles d'aquest any potser són aquestes persones de bata blanca, i el Ramon deia de bata verda, també de les ulleres, dels xubasqueros, n'ha dit, m'ha fet molta gràcia, d'aquests busos que diem, d'aquestes EPIs, que són el material amb el qual intentàvem protegir aquests professionals sanitaris que ens han cuidat i que han estat al nostre costat i que molt sovint han sigut aquesta mà que no podíem tenir de la nostra persona estimada. Per tant, per mi és un plaer poder estar aquí en un dia en què es lliure i que com a ciutadania de la Catalunya central fem homenatge a les professionals sanitàries, als professionals sanitaris que han estat al nostre costat tot aquest temps i que hi continuen sent. I que, com ha dit molt bé la Dolors, sempre hi han estat. Ella ho ha explicat bé. 40 anys porta treballant a l'Hospital Sant Bernabé, 20 anys a urgències, si no ho he entès malament, i espero que sigui per uns quants més. Potser ja no seran molts més perquè em portes molts treballant, però de ben segur que la vocació queda per sempre. I què puc dir que no hagi dit el Ramon? Per mi ha sigut impressionant, crec que has fet plorar a una part de la sala d'emoció. Si hem pogut sentir un trosset de l'emoció que tu senties d'aquest agraïment respecte als professionals sanitaris, aquest sistema de salut que ens hem hagut de construir com a país, que forma part d'un pilar bàsic del nostre estat del benestar i que hem hagut de construir sense tenir estat i, per tant, amb tota la dificultat d'haver de fer tot i més sense tenir tampoc totes les eines. Per això, Ramon, la veritat, molt agraïda de les teves paraules. Crec que són paraules que pot compartir una bona part de la ciutadania que ha patit durant aquests mesos la part més crua de la Covid, que és haver de necessitar els nostres i les nostres professionals. Professionals que han construït el sistema de salut, i realment ha estat així, que els hi toca ara també reorganitzar-se, adaptar-se, impulsar també aquestes reformes, que nosaltres no som res més que una part per ajudar a tot això i que han demostrat innegablement aquesta vàlua.
és aquest sostenir la mà de totes i cadascuna de les persones que han necessitat atenció i cures. I em sembla que el Ramon ho ha dit molt bé, no és només curar, sinó tenir cura. I això ho fan molts professionals. Jo tenia apuntada aquí tota la llista d'explicar que no són només metges, metgesses i infermeres, que són una peça fonamental, evidentment, però que també hi ha epidemiòlegs, administratius, administratives, TCAIs, tècnics de laboratori, nutricionistes, fisioterapeutes, informàtics, investigadors, biòlegs, físics, personal de neteja, que també s'ha dit molt important, i bugaderia. Són tots i totes elles les que formen part, com deia, doncs, la Dolors d'aquest cuidar de nosaltres, cuidar de la nostra salut. Per tant, un sistema inclusiu, multidisciplinari, on hem de remar tots junts. Jo crec que ara hem generat una simbiosi entre la ciutadania i el sistema de salut. I per les persones que fa anys que estem defensant el sistema de salut, malgrat no formar part d'aquesta família magnífica dels professionals sanitaris, però deixeu-me dir que m'hi sento del tot, em sembla que aquesta simbiosi forma part d'allò que hem d'aprofitar de cara al futur. I aquesta construcció que sempre hem anat fent com a país ha de perdurar i l'hem de fer més intensa que mai per poder fer honor a tot el que els professionals sanitaris han fet. I això deixeu-m'ho lligar també amb altres guardonats. En primer lloc, el primer que li he donat el lliurament, el Josep Quer, que forma part d'aquestes persones que hi són, i potser més amagades, potser en un laboratori, però ajudant a descobrir allò que necessitem per acabar tenint cura dels pacients i estant al seu costat. També d'aquest esforç que representen les esportistes. Res es pot construir si no hi ha un esforç a darrere i jo crec que les esportistes saben més que ningú que tot el que s'aconsegueix és simplement, jo sempre dic arremangant-se, però potser les esportistes no s'arremanguen, però sí que amb molt d'esforç a darrere. I són esportistes, noies, que molt sovint també està molt més amagada la seva visibilització com pioneres, com campiones i com tot allò que aconsegueixen. I per tant ho hem de dir. També hi ha esportistes, dones, que estan a primer nivell i hem de valorar aquest esport també en femení. També aquest art i aquesta creativitat que hem pogut veure en l'Arnau i en el Jordi m'ha semblat realment impressionant, tal com ho he vist aquí mostrat. Però també una part molt important en aquesta pandèmia, que són els treballs essencials que presenta molt bé l'empresa del senyor Ignasi Llobet, que tots coneixem, crec, que hi han sigut també. Igual que els professionals sanitaris hi eren quan els necessitàvem i ens havien de cuidar, ells hi eren i elles hi eren, perquè moltes treballadores també són dones, i eren també tenint cura del dia a dia i subministrant aquells productes bàsics i necessaris en un confinament, abans, després, i que hi són sempre. Jo vinc d'una casa amb negoci familiar dedicat a l'alimentació i, per tant, sé el que és no tenir vacances, sé el que és també dedicar-te a un sector que sempre hi ha de ser. El Ramon López m'ha impressionat, ja ho heu vist que hem acabat aquí xerrant, amb aquesta intel·ligència artificial que molt sovint en parlem també en el sistema de salut, perquè clarament tindrà un impacte que ja l'està tenint, però el tindrà encara més en el futur en ajudar en tot el que necessitem de cara a la cura de les persones. I el Carles Casas, que si no vaig errada, forma part d'aquest punt de la cultura que hi ha estat sempre, que hem de defensar i que estem intentant, des de Salut, protegir al màxim. I a vegades no ho pot semblar, per això dic que estic tan orgullosa d'estar avui en un teatre, perquè ens ha costat molt poder obrir-nos i poder tornar a la vida i trobar l'equilibri entre la vitalitat del país, no només econòmica, sinó també social, que vol dir també la cultura, i mantenir una seguretat en l'epidèmia. I això vol dir molt esforç de molta gent i també vol dir molta implicació del món cultural, que ha fet un esforç enorme a fer tots els plans sectorials perquè avui
puguem estar aquí amb aquesta etiqueta de la cultura és segura, sentint-nos bé, podent celebrar els premis. I a més, em sembla que en poques setmanes l'he vist, que el vaig veure tocant peces del Lluís Llach en una exposició que hi havia a Art Santa Mònica. Em sembla, si no vaig errada. I si no eres tu, s'assemblava molt. Magnífic i fantàstic. Per tant, una vegada repassat els guardonats, i guardonades, que no puc fer res més que felicitar, dir-vos, i m'estic saltant totes les pàgines que tenia escrites, dir-vos que no deixeu que la Covid trenqui projectes, això crec que és molt important, no us trenqui els vostres projectes de vida, aquest esforç que fa que avui sigueu premiats, però l'esforç de persones anònimes que cada dia, en el seu dia a dia, feu coses importants, i a vegades la cosa important és estar al costat dels vostres, estimar els vostres, estimar a tothom i simplement viure. I això és molt important. No deixeu que la Covid us trenqui els projectes, com el Ramon es va aferrar al seu, que és la vida, i ens ho ha demostrat aquí, i és el més meravellós que tenim. Per tant, intentem, malgrat l'epidèmia, poder disfrutar ni que sigui una mica d'aquesta vida, malgrat hem de prendre mesures, hem de portar mascareta, hem de tenir distàncies, però carai, que se'ns vegi el somriure traspassar per les mascaretes, perquè la vida ha de ser meravellosa i hem d'aprendre, entre totes i tots, a viure-la el millor possible. Moltíssimes gràcies i molt agraïda, de veritat. Gràcies, consellera. Així hem arribat al final de la gala de lliurament dels Premis Regió 7 corresponents al 2020, un any difícil en el qual hem volgut lluitar per la normalitat, complint amb la cita anual d'aquests guardons. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Els premiats es poden quedar per fer la foto de família, això sí, amb mascareta i distància de seguretat, i la resta podeu anar sortint sense aglomeracions, penseu que la consellera us vigila, i ens n'anem amb unes imatges del que hem trobat a faltar aquest any i esperem recuperar l'any que ve. Moltes gràcies, salut i molt bona nit.